Les Maldives? Les Açores? O millor potser les Canàries? Aquest estiu, si voleu visitar alguna illa, no us cal agafar cap avió. Només heu de posar un peu al carrer. Benvinguts a l'illa de calor urbana. Per definició, l'efecte illa de calor és l'escalfament extra que pateixen les ciutats si comparem amb les zones rurals que les envolten. El motiu d'aquesta diferència el trobem aquí, als materials urbans. Tant l'asfalt com el formigó, com les pròpies façanes dels edificis, absorbeixen calor durant el dia i la van alliberant durant la nit, fent pujar la temperatura de l'aire. De fet, aquest efecte és més evident quan tenim estabilitat atmosfèrica durant les nits amb anticicló, perquè l'aire s'estanca més a prop de la superfície i li costa més renovar-se. Malauradament, les illes de calor no es troben soles enmig de l'oceà, sinó que també se sumen als efectes ja existents del canvi climàtic. Per exemple, a Barcelona, on ja hem superat el 1,5 graus respecte a l'era preindustrial, la temperatura mitjana pot ser 3 graus superior a la de les zones perifèriques, amb pics de fins a 7 o 8 graus en episodis d'onades de calor. I què podem fer per convertir una illa infernal en una de més paradisíaca? Doncs tenir més espais verds com aquest, ja que els arbres i les plantes evaporen aigua i ajuden a refrescar l'ambient. Així que mentre no canviïn els models urbanístics, continuarem volent fugir a altres illes, com per exemple